La banda sonora d'aquesta nit la punxen La Pegatina, Helena Gader, Manu Guix i Àngel Llàcer. Adrià, Rubén i Ovidi, moltes gràcies per venir a la banda sonora. Comencem bé, mirant enrere, i conduint. Tot bé, de moment. A mi m'està fent por, això. Sí, no, a mi també, no et pensis. Escolteu, per posar-nos una mica en context, La Pegatina comença amb El Pegatina. Està aquí darrere. El tenim aquí darrere. Sí, em deien El Pegatina perquè portava una guitarra plena d'enganxines i m'enganxava a totes les festes al final. Sí, perquè s'ha enganxat tot arreu. O sigui, una mica per passat, per passat. Anàvem a molts concerts i quan acabava ja a les 3 que no hi havia res, doncs treia la guitarra i... Posàvem a tocar allà, tal, i tothom ens coneixia. Si no recordo malament, les vostres primeres cançons sorgeixen més o menys com estem ara, però en comptes d'una furgo, en un autobús. A l'N71, no? Del Segalés. Sí, de fet, al primer disc, els crèdits d'agraïments i tot això, van posar David N71 perquè era el conductor de les 4 del matí. Era el vostre conductor de confiança. Clar, i que nosaltres li deien, David, ¿nos dejas tocar un poco tal? Y sí, venga, va, chavales, así me animáis. Y volar, y sentir que ya no queda veneno. ¡Sí! Y vivir, porque ya no me hace falta valor. Y volar, y volver a ser yo mismo de nuevo. Y vivir, volando junto a ti. Jo tenia aquesta cançó i tenia tota la cançó menys la tornada. Llavors, m'encantava la cançó, li vaig enviar a l'Adri i l'Adri va fer la tornada i és de les... Sí, és l'única que hem composat junts, com cadascú la seva part, així ho hem juntat, i ala. I és la més escoltada nostra, o sigui, tampoc té un parell d'anys o així, un parell o 3 anys. 22 milions de reproduccions, Sí, una barbaritat. Ay, negra, mira, búscate un catete, inyéctame tu amor como insulina, y dame vitamina de cariño, que me ha subido la bilirrubina. Me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miro, cuando te miro y no me miro, lo quita la aspirina, y suena lo felicito, un amor que contamina. En quin moment vosaltres dieu, hòstia, jo és que això ho tinc claríssim que m'hi vull dedicar? Clar, o sigui, nosaltres tres estàvem estudiant. Ell era cap a periodisme... Publicitat i relacions públiques. I jo cap a telecomunicacions i pàgines web i així. Sou l'equipo A. Estava perfecte, perquè ell feia la comunicació del grup, ell venia al grup als ajuntaments o al que fos, i jo vaig fer la primera pàgina web i... O sigui que estava ben organitzat. Teniu el xiringuito superben muntat. És que per nosaltres era superlògic. Sempre hem projectat com per professionalitzar-nos i fer gires mundials i tot això sempre ens ha tret des del minut 1 i sempre hem intentat fer tots els camins perquè arribin a això. Yo veré, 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 mano a mano no perderemos la piel. Això! És wrestling! Ara la següent estrofa ja és en versió argentina. Estadi argentí. Aviam. Lloverá, lloveré, lloveré, lloverá, lloveré, lloveré, lloverá, lloveré, lloveré, va a ser tifón, no llevará corriente. I com ho reben els altres països? Brutal. És una cosa molt boja, sí. I a vegades diuen, ostres, i canteu en català quan aneu a la Xina? Doncs pues sí. Clar, òbviament, perquè entenen igual el català que el castellà. És com a tot arreu. I de fet, a la gent li sorprèn, hi ha moltes vegades que si tu ens vens a veure, jo què sé, a Madrid o a Albacete o tal, i hi ha gent cantant els temes en català. Aleshores és com... Clar, això... Per què no? Clar, però vull dir que la gent aquí té molts prejudicis amb això de... Ui, és com... En sèrio fareu això? Sí, clar. Ya, que ya en so grande, mira, amado.
Toma! Nada matar y robar. Oficina de cada dia. Adéu, clave i morenet. Adéu a l'estrella del dia. Adéu, clave i morenet. Adéu a l'estrella del dia. Entenc que com vosaltres sortiu de festa, bueno, què feu? Us escolteu vosaltres mateixos o us poseu altres coses? No. Bueno, a vegades quan vas a qualsevol discoteca sí que sona alguna cançó teva. Ai, mira, som nosaltres, no? No, De cop ens hem de ballar nosaltres mateixos. Avui vaig a la barra. Sí, avui vaig a la barra. Desde que sienta esta carga, procuro que no la veáis. Es una herida que engaña, no digo que no. ¡Vamos! Nothing but a lie. Nothing but a lie. Nothing but a cruel, cold, kind of lie. Yeah, you told me nothing but a lie, and I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. A mi m'han dit que tu jugaves a bàsquet de petit i que vas coincidir amb alguns dels jugadors més importants del país. Sí. Has tornat a veure el Marc Gasol? Sí, ens vam veure quan feia 20 anys que havíem començat a jugar al Barça junts. Vam fer una trobada així. Sí. Clar, tots els altres que ja, doncs ja amb Panxolina, Ja, tal, ja, això, ja, i ella ja supertop i tal. El típic sopar de Facebook, no? Clar, i que clar, que ara era un gegant. Clar. I a mi m'han dit que cantàveu una cançó en concret als entrenaments. Sí, que quan vaig saber quina era em va sobtar però, bastant. Segurament més, però jo me'n recordo molt d'aquesta. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Fot-li. Like plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation. Vinga, va, let's go party. Yeah. Doneu-m'ho tot. Barbie, let's go party. Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. Vam anar a tocar a Sevilla amb uns col·legues i tal, i de cop i volta, bons col·legues que havien fet la nit abans. Molt bé. Que no deixen de ser col·legues. I res, van tocar-nos la cançó i tal, i vam dir, uala, quina cançó més guapa, i ens van dir, doncs vinga, feu-la al vostre rotllo i tal, que vosaltres la fareu que es popularitzi, que és un temazo, tal. I clar, nosaltres quan vam sentir Mari Carmen, tal, i la mare de l'Ovidi es diu Mari Carmen, i la mare del Sergi, de molta gent es deia Mari Carmen, i aleshores com, hòstia, doncs... I això, i llavors nosaltres li vam posar el ritme de merengue disco, li vam posar una mica més de lletra, els acords, tot això, i la vam fer nostra. Mari Carmen, tu hijo está en el after-hour. Mari Carmen, tu hijo está en el after-hour. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las raves. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las raves. Home, és això. La cara que se li posa a la gent quan sona això en concerts... Ja. Sí, Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las raves. Tú no lo sabes, tu hijo es el último en salir de todas las raves. No hay bar que por bien no venga, ni madre que lo detenga. Solo queda una aplicación para este descontrol.
Què fas, Ivan? Què fas? No, que la convidada que ve ara és molt important per mi, perquè som amics i la vull impressionar. Escolta, quina corbata us agrada més? Quina em poso? Aquesta, no? Aquesta m'enganxa una mica més. Sí, no? Però per l'Helena, o sigui, és curiós, vull dir, amb l'Helena Gadel sí que et poses com molt, no? O sigui, t'arregles una mica, amb nosaltres no... Bueno, perquè a l'Helena la vull impressionar i a vosaltres no. Què heu fet vosaltres de bo? Home, a veure, més de 1.000 concerts arreu del món no és suficient? Heu fet més de 1.000 concerts arreu del món? Bueno, teniu raó. Ei, si et falta molt per baixar, és que estic mal estacionat i no voldria que em posessin una multa. Més que res perquè el cotxe és de TV3 i la pagaríem entre tots. Vinga, va, corre, t'espero. Bueno. Aviam, sí. Oh, per fi estàs aquí! Elena Gadel! Elena Delgado para los amigos. Ahí estamos. Va, Gadel Delgado? Això què? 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 D'on ve? D'on ve? Home, vas dir, bueno, li dono la volta, no? Exacte, vam girar el cognom i ja està. Clar, per tant, el meu com seria? Ivan la Banda, Ivan Bandala. Bandala? T'agrada què? Bandala. Escolta, Què? moltes gràcies per venir a la banda sonora, em fa molta il·lusió. No només perquè som amics, sinó perquè ets una de les artistes més grans d'aquest país. Ja ho veig. Què se siente? T'ha fallat el convidat d'avui, no? Diguéssim? Bueno, és que el Josmar tenia un bolo. Ja, No, en sèrio, que em fa molta il·lusió que estiguis aquí, Helena. Què? Què? Cantem? Cantem. Som-hi. Ese amor que me corre por las venas, que cada noche me desvela en esta inmensa soledad. ¿Sí o no? Es un amor que contamina y envenena. Ja em comencen a sortir rissos, ja. Esta pena de tenerte a mi pesar. Y la verdad es que te quiero en el olvido, pero tu amor es como un vicio que ya no quiero dejar. Y aunque sé que cada día me lastimas y cada beso es una espina que se clava más y más. Oh, miénteme, condena, me encadena, me seduce, me hace tuya, que muera de dolor. Miénteme, castígame, enlóqueceme, entrégate al olvido, que esta noche está contigo, Que esta noche es para mí. Home, no me la podia saber sencera. Clar. Clar. Però aquesta cançó... Què? O sigui, jo crec que de drets de veu, Sí. d'ahir és la que més he cobrat. Això. Però és que és molt fort. O sigui, tu aquesta cançó la vas cantar amb David Bisbal. David Bisbal. O Com sigui, te quedes? tu has vist una bisbivolta de prop. O sigui, Sí. la puntada de peu aquesta, Clar, sí. i com és? Te l'esperes, no? T'avisa abans de fer-la? Està tota l'estona en moviment. Agafa carrerín. Clar, està tota l'estona que no para de moure's i Clar, llavors clar. dius, aquí farà alguna cosa forta. Home, jo et busco el punt. Tu què vols cantar? A veure, mira això. És que... Jo flipo. Què, te la deixo aquí? Ho sentim sencera, dura 5 minuts, Ostres, doncs no sé, potser la volem passar una mica. Però aquesta cançó s'ha d'escoltar a casa, tranquil·la, asseguda, un sofà i... Ja. Sí, és una cançó que és com de diumenge a la tarda, no? Un dia... És d'aquelles cançons plujós. que no tenen pressa. No? Que estem com molt acostumats a que la tornada ha de durar això, que l'intro ha de ser... I aquí no hi ha pressa. Play. Despierto siempre preguntando. Jo no vull cantar sobre aquesta dona. Per què? No es pot trepitjar, això. O sigui, tu t'arrencaries a fer-ho... A capella, més. A capella? Sí. Te la saps? Sí. Doncs escolta'm. Ay, amor, tú eres mi cruz y mi herida. Ay, llevaré tu amor a cuesta. Ay, pa' los restos de la vida. Navega sola, navega sola, navega sola, mi barquilla velera sobre la ola. Ole! Con el boti-boti del cotxe, eh? Home, que no és horrible. fàcil. Clar, tia, em flipes. Aquesta cançó és molt guai, parla de conèixer algú de primeres. Saps quan quedes amb algú que et mola però fa cosa... I tant, si ho sé. Oh! Metro vídeo. Doncs això.
si res, m'obres la porta i t'apartes i em repasses. Jugo a que no veig res, somric i t'ofereixo la carta. Tries aigua i aquí estem els dos perduts, desitjant saber-nos. Molt bé, ens ve de gust. Bravo. Exconques els ulls petits i esbrines el lloc on guardo el meu desig. Fot-li canya. Pagues els tallats, proposes lloc nou on fer la copa, accepto em costa aturar la mà que tota sola se t'acosta i et treu la orla. Hi ha una cançó del disc Delicada. Ah, i tant, que coplero és, eh? A mi la copla em xifla. Ai, tant, hi ha gènere més dramàtic que la copla? No, més tràgic? Tú y los tuyos, curtidos de engaño y reinando. ¿Dónde? Chimpum, chimpum. En vuestro mundo de papel, bla bla bla, bla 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 bla, bla bla bla, bla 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 bla, bla bla bla, bla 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 bla. Es posen unes cares tan maques quan cantes copla i flamenc. Sí. Unes cares... Bla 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 bla. Me se llena la boca de tanto bla, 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 bla. Jo et demanava que me la dediquessis als teus concerts i no ho feies mai. Em feia una ràbia. Tu volies pujar a cantar-la. Què em dius dels moments previs a començar una funció? Ah, sí, camerino. Com moment camerino abans de començar una funció. Allò que hem de pujar l'energia i hem de sortir com enxufats. Sí. I a tu, Helena, això no sé si la gent ho sap o no, però s'ha de saber que tu, un latineo... Me pone a tope. Home, sí. A tu, com es diu latineo en català? Un llatineig. Llatineig. A tu un llatineig et posa a to. Un moure malucs. Un moure malucs. Home, i tant. I ens hem fotut unes gozaderes que lo flipes. Sí. ¡Se pasó la gozadera! ¡Vaya, mi me lo confirmó! Mira, mira, mira. Ya se arranca. Puerto Rico me lo regaló. ¡Aténtame! Mola molt, perquè no tenim gaire idea del que diem, És igual, home. Escolta, fem una versió en català d'aquesta cançó. Val, com? No sé, arriscant-nos. D'acord. Així a saco, a pèl. Aviam què passa. Traducció simultània. Ai, a mi m'ho va confirmar! Gent de la zona! Puerto Rico me lo regaló! Marc Antoni! Dominicana barràpica! Yellerei, lolo! Finca del Carib! Sí, però com la Rosa... És que sí. No? És que la cançó de la Rosa... Tu saps la quantitat de gent que has marcat cantant aquest tema? I nens, no? Bueno, gent implica Sí, nens. persones. No? Persones i Pobrets. persones. Sí, totalment. Perdó. Fixa't, soc tan bonica que quan em miren tots s'hipnotitzen i toquen. Soc tan bonica, tan presumida, que sento de lluny. Ella. Com em desitgen.
M'encanta aquest moment. Fins que se t'acaba l'aire. És que em falta espai. De verdad, És una meravella, Helena. Uf! És una meravella. La Rosalía, Rosalía. que jo sé que no és culp per ser milionària. Com si ploguessin sant els bitllets pels aires. Un dia per Mumbai i el següent a Malta. Sempre ben escoltada, prova de bales. I el que voldria és tenir un Bentley de color blanc i un de color verd. Però tot això sé que no ho puc fer fins al dia que tingui molts diners. I el que voldria és tenir... Fucking money, man! Només vull veure bitllets de 100. Fucking money, man! Signada el dòlar dintre la mà. Fucking money, man! Només vull veure bitllets de 100. És una cançó que posa de molt bon rotllo, aquesta. Signada el dòlar dintre la mà. Totalment. Doncs el primer cop que vas sentir la Rosalía, què? Jo la Rosalía la coneixia. La coneixies, ja? Sí. De fet, quan em va proposar la marató, fer la marató, em van dir, fes un duet amb algú, i la vaig trucar. I em va dir, guai! I llavors el dia següent o 2 dies després em va fer un àudio i em va dir que al final no ho podré fer perquè estem preparant un discàs enorme, un llançament molt fort i al final... I ja està. O sigui que a mi la Rosalía m'encanta. És espectacularment xifla. Tota ella. Quan canta flamenc i quan canta el que canti. Sí. Un descobriment brutal. I una correnta. Només vull veure bitllets de 100. Bueno, Helena, ha estat un plaer Igualment. indescriptible tenir-te a la banda sonora. He estat molt bé, Ivan. I jo també, sempre estic molt bé amb tu. I moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. És que no es pot estimar més. Bueno, tornaràs? Tornaré. Sí? Tu convida'm i aquí. Bueno, esperem més música teva. Jo també, sí. Què tal, Ivan? Ei, Manu! Com estàs? Com estàs? Bé, i tu? Va, tio, moltes gràcies. Benvingut a la banda sonora. És un subidon estar aquí. Buah, pavo. Sí. Escolta, imagino que has vist el programa, no? Home, i tant. Sí, el vaig veure l'altre dia. Sí, vaig veure com el Nil i tu m'imitàveu. A què et refereixes? Sí, bueno, que vaig veure com m'estàveu imitant. No sé de què em parles. Però bueno, faltava alguna cosa. No ho feia bé. No. Espera. Faltava una mica de... No, tampoc. No, tampoc. No és això. Un puto neandertal. No, vale. Fes-ho bé. Va, és que et falta alguna cosa. Crec que sí, ja sé a què et refereixes. Si em diuen que has de veure el got mig ple, no t'agobis, si ara no hi veus res, t'ho diran. Segueix l'instint que et fa seguir somiant. És el més important. Escolta la música que sempre t'ha agradat, no cal seguir les modes i sense perdre la curiositat pel que la vida et porta. Sí, igual. I què? Com Així ho faig jo? Així em veus? No sé. Tu vas començar amb la música de ben petit. Sí. Vas començar a tocar el piano amb 5 anys. Jo sóc de família de metges, perquè tant ma mare com el meu pare són metges. I el meu avi també, el meu avi patern, el doctor Guix, era metge, era cirurgià, i ell li agradava molt la música, i tenia un orgue a casa. I el meu avi tocava d'oïda, i aleshores jo vaig començar a tocar un dia en una reunió d'aquestes familiars que ell s'asseia a l'orgue i es posava a tocar, doncs ell es va aixecar i vaig començar a tocar jo, el que ell acabava de tocar. I aleshores, ho vas reproduir? Sí. Sense saber? Sí, i les primeres coses que tocava són les que tocava ell, que eren la casita en Canadà, la polca de la birra. Saps la polca de la birra? No sé què és. Aquella que fan... Pues això. No falla! Making us forever, friendship never ends. Sempre he tingut com una superconnexió amb Elton John, perquè m'he sentit sempre molt identificat. Evidentment,
ja m'hagués agradat ser tan bo com ell, no? Però una mica el mateix perfil de músics, que ell va començar estudiant la carrera de piano clàssic igual que jo, que després es va decantar doncs, per fer de cantautor, diguem-ne, i dedicar-se a la música moderna, que és també el que volia fer jo. I aleshores, quan jo tenia 10, 12, 13 anys, entrant en l'adolescència, ja estava martiritzat, perquè per mi fer la carrera de piano va ser un martiri. Jo no ho podia suportar, odiava. Vaig tenir molta sort de la meva mare, que em va obligar a practicar el piano cada dia. Si no hagués sigut per ma mare, no hagués anat enlloc. I aleshores, jo volia ser Elton John. And you can tell everybody this is your song. És que és tan bonica. It may be quiet, simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is while you're in the world. Els teus concerts són com un macro karaoke, una mica, no? Sí. Però això és molt fort, ets com un jukebox. D'on et ve aquesta capacitat? Pues no ho sé, la veritat. Com pots recordar tantes lletres, o sigui, i tocar-les? Ja no ho sé, no sé. Jo és que a mi, amb això de la música, em passa això, que jo si escolto una cançó una vegada, pam, ja se'm queda, ja la tinc, ja la sé tocar, i ja... I no sé, tinc com aquestes facilitats. Va, jo dic el títol d'una cançó, sí, i tu m'has de dir com comença. Va. Un beso y una flor de Nino Bravo. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Això és un clàssic. Aquesta l'he cantat molt als karaokes. Aviam, Message in a Bottle de The Police. Just a castaway, a night lost at sea, oh, another lonely day, no one here but me, oh. Molt bé, tio. Així, a saco, eh? Ja. Bueno, clar, aviam, és que aquestes són clàssics. Clar, aviam, són molt conegudes. Baby One More Time, de Britney Spears. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Molt bé, nen. Oh, baby, baby, és que em flipa Britney Spears. My loneliness is killing me, and I must confess, I still believe, when I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign, hit me baby one more time. Aquest que acabem d'atropellar, no? És que, a veure, o sigui, vosaltres compreu que heu d'anar cantant com uns tontos sense mirar la carretera? Perquè podeu haver perdut una gran joia com a persona. Estàs bé? Sí. Què ha passat? Pues home, que no aneu amb cuidado. Ara, mira, no sé si quedar-me. Bueno, sí, perquè així em portes. Aprofito. Tu no t'havies d'estar sent el Petit Príncep? Però estic aquí cantant amb l'Ivan. I què vols dir? Pues hauries d'estar cantant El vaig aprendre, en lloc d'estar cantant amb l'Ivan. Escolta, cantem. Què? Cantem què? Cantem o no? Mira, jo no estic per cantar ara, eh? Canteu vosaltres, bé que em canteu, va? Il arrive en courant derrière moi. Padam, padam, padam. Il me fait le coup du souviens-toi. Padam, padam, padam. C'est un air qui me montre la joie. Et je traîne après moi comme une drôle d'erreur. Cet air qui sait tout par cœur. Un francès excel·lent. A Palau Sant Jordi volem fer els 10 anys de Petit Príncep. Amb una sinfònica. Amb una sinfònica. Home, per favor. Ja pots dir. Sí, clar, hauràs de cantar perquè tu vas ser d'aviador. Bueno, és que hi haurà... Això farem després. Hi haurà hòsties per cantar El vaig aprendre, eh? Ja veuràs. Ja el cantaré jo. I allà vaig aprendre... Calla, que això és un spoiler! Que això és un spoiler, que això ve després. És igual, escolta'm, les coses van com van. Escolta'm. El vaig aprendre... Qui la canta? Qui la canta a l'Spotify? Tu. Doncs la cantaré jo. I allà vaig aprendre a mirar-me al món d'una manera diferent. Vinga! I això ho va fer. I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que sovint ens n'oblidem. I allà vaig aprendre que la
essencial és implicible als ulls i que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. I ell va ensenyar-m'ho... Cuidado! Cuidado! Com ningú. Crec que és de les cançons més bones que he fet. Bueno, clar, i ara quan la cantes, perquè ara ets l'aviador des de l'any passat, no? El Petit Príncep. Què, fer d'actor? Es porta bé? El Manu? Sí. Sí, jo diria que... Ja l'he vist, però... Jo diria que és el millor aviador que hem tingut. Gràcies. No, això no és veritat. Bueno. Perquè el millor aviador ets tu. No. Ah, bueno, gràcies. Ah, tu també el vas fer? Home, 2 anys el vaig fer. Sí, eres tu, Ivan. Ah, eres tu. Eres tu. Va ser aquell any, ja. No, però si no hi ha ni millor ni pitjor. Si tu t'entregues, o sigui, les persones no n'hi ha ni millors ni pitjors persones en aquest cotxe, m'explico? O sigui, aleshores no és ni millor ni pitjor, és que tu t'has d'ensenyar i en el moment que t'ensenyes ja està, perquè va d'això. Vols frenar, Ivan, que està vermell? Escolteu. Què? Fem feliç la gent? Sí. Doncs ara aniré al Teatre Tívoli i agafaré tota la companyia del Cantat Ojolo Lluvia i anem a fer feliç la gent. Doncs vinga. Vinga, va. T'esperem aquí, m'espereu, Sí, tant. Sí? Vinga. Bueno, vinga, ara torno, eh? Adéu, Va, Ivan. marxeu. Adéu. Sou les persones més talentoses que hi ha en aquest país. Tu també, carinyo. I estic molt content de treballar amb vosaltres. Vinga, adéu. Sou els millors. Vinga, fent la pilota. Vinga, adéu, fent la pilota. Adéu. Companyia! I així és com ho recordo, quan l'Ivan va voler impressionar la Gadel, just després de saber que els de la pegatina des d'un bus van crear un univers. I allà vam aprendre que l'àngel sempre fa el que vol i que el Manu té un karaoke a dins, cap cançó se li pot resistir. I allà vam aprendre que cantar quan plou és essencial, que tota la màgia de Broadway i dels musicals pot fer que s'aturi la ciutat. Va, Manu, toquem el 2, va, toquem el 2 i anem amb la companyia del Petit Príncep, que t'estan esperant per assajar. Però l'Ivan? L'Ivan, mira, ja està ocupat, està allà amb els paraigüets, ell amb la plogeta... Va, a veure, tira, va. Com es posa el primer? No sé, posa primera. És automàtic, això.